lluitat sempre per una qüestió, perquè poguessin dur, a través de l'esport, fer d'aquesta terra un país. Un país ben entengut des que ens sentiguem contents de la nostra llengua i de la nostra cultura i de ser el que som i no sentir-nos menys que ningú. Cornelius Atticus 2015 per Antoni Roig Serra. Aquest és l'instant en què la presidenta del govern, Francina Armengol, lliura el premi a tota una institució de l'atletisme balear. De tots et sabut que darrere un gran esportista hi ha un gran entrenador i també hi ha un còmplice, un expert, un promotor, en definitiva, un gran coneixedor de l'esport. Antoni Roig Serra és tot això i encara més. És com un pare per tots, no? És una persona que es desviu pels esportistes, per les persones que ho necessiten. De fet, ha estat com un pare per molts d'atletes. Això mateix, amb altres paraules, explicava la seva mare, que amb 93 anys no s'ha volgut perdre l'acte. Me dava sobretes a feina. Jo li deia, però vaig fer falta això? Ah, és que a un masquí no li faltava l'equip, i si no, no podia anar a Mallorca. I ella li pagava, jo dic, ah, com que som milionària. Una manera d'entendre l'esport que ha volgut inculcar també a la seva família. Sobretot, bueno, com és ell, el treball i la dedicació, molta dedicació. He intentat ajudar tota la gent de Mallorca, Menorca, Formentera, perquè tots facin comunitat i puguem créixer junts. O sigui, per mi estic molt orgullós. M'he emocionat bastant, he estat dues vegades a punt de plorar, perquè veure el meu pare allí impressiona un poc. Cornelius Atticus, el reconeixement a una vida dedicada a fer gran l'esport balear.